Ara estem aquí, en aquest espai fluvial, que és molt interessant perquè dins d'aquesta vegetació hi ha una llacuna que es va formar per l'acumulació de sediments en una part, en aquest marge del riu. Aquests espais fluvials són molt interessants per a la biodiversitat perquè serveixen com a zones de transició entre els ambients aquàtics i les masses forestals que tenim aquí al costat de Bosc de Ribera. Això permet que aquestes zones tinguin una riquesa de biodiversitat molt, molt interessant d'estudiar. I llavors pues, el grup de Natura Freixe, conjuntament amb l'Ajuntament d'Ascó, pues, estem treballant sobre un projecte de caracterització d'aquest espai fluvial per a poder estudiar els valors naturals d'aquesta zona. Llavors, la part que em pertoca pues, és estudiar mitjançant dues metodologies de cens la diversitat d'ocells que transita per aquest espai fluvial. Primer pues, fem unes observacions per a caracteritzar totes les espècies que estan utilitzant aquest hàbitat de Bosc de Ribera i, per una altra banda, utilitzem l'anellament científic com un mètode de captura científica per a també estudiar la diversitat d'espècies d'ocells i, sobretot, pues, si més endavant continuem desenvolupant aquesta activitat, estudiar el patró de moviment d'aquestes ocells que capturem. Vale? Llavors, pues, això consisteix en emplaçar unes xarxes japoneses dins de la vegetació. Aquestes xarxes japoneses a la vista de l'ocell són invisibles i llavors, pues, quan els ocells estan fent aquest trasiego entre les zones agrícoles, les masses de boscos de ribera i les zones humides, la zona aquàtica, pues, llavors aprofitem aquest desplaçament per a capturar-los. Quan els capturem, els portem a l'estació d'anellament, on els hi fiquem una anella, els identifiquem primer, prenem algunes mesures morfològiques de rigor per a estudiar l'espècie i un cop hem fet tot aquest procés els alliberem. La idea d'aquesta metodologia, pues, com ja ho he dit, és estudiar el patró de moviment dels ocells i sobretot ens permet pues, mirar també la condició física i quina és la viabilitat de les poblacions mitjançant l'estudi de l'edat dels ocells. Estem a la llacuna d'Ascó precisament fent una jornada de mostreig per a caracteritzar quina és la diversitat de fauna que hi ha en aquest espai fluvial que és únic a la Ribera d'Ebre i que és un espai poc conegut per inclús la mateixa gent de les poblacions veïnes d'Ascó o de Vinebre. Antigament sí que era més conegut, la gent se venia més a banyar al riu i coneixien aquesta zona perquè era una zona amb platgetes, no? I que era bastant visitada. Aquesta zona va evolucionar, com molta part del tram final de l'Ebre,
degut a la manca de les grans riuades que històricament es produïen i que arrossegaven la vegetació, ara les riuades no són tan grans, i aquí s'ha consolidat una zona de bosc de ribera extraordinària i s'ha creat una llacuna, una bassa, no?, que ha quedat una mica aïllada de lo que és el curs principal del riu i que és un foco d'atracció per a multitud d'espècies d'aus i també d'altres espècies d'animals com són peixos o determinats mamífers que viuen a la zona de bosc de ribera, no? Entre les espècies que aquí podem trobar d'arbres i de vegetació, pues hi ha los salzes, los aubes, algun vern, algun om també, però bàsicament la vegetació que hi ha aquí és l'albereda. I aquí agafa aquest caire selvàtic, no?, perquè no hi ha hagut pressió agrícola i per tant aquesta zona d'aquí ha crescut una mica de forma natural, de forma salvatge. Gràcies a això, doncs, hi ha multitud d'espècies d'aus. Avui hem fet una jornada d'anellament científic, de capturar aquestes aus de forma curosa per estudiar-les, per a veure quines són les espècies que hi ha, l'edat que tenen, etc. Això s'ha pogut veure en les imatges que hem captat. I també hem fet una jornada precisament a l'indret on estem ara mateix, que és a la pròpia llacuna, no?, que queda una mica aïllada del curs principal, i que és un refugi de tot tipus de fauna aquàtica, especialment de peixos, no? I per tant, per a fer aquest mostreig de quina és la diversitat de peixos, quina és la diversitat de la ictiofauna que hi ha en aquest espai natural, se pot fer de diferents maneres. Una de les maneres que ja ho havíem fet l'any passat és en un mostreig en pesca elèctrica des de la vora, molt, però com que la fondària que hi ha a la part central és important, s'ha de fer en altres metodologies, i en aquest cas, enguany, ho estem fent amb una embarcació equipada, precisament una embarcació que el grup de Natura Freixa i el seu equip tècnic, pues, disposa per a poder fer estos mostrejos tant aquí com a d'altres indrets de l'Ebre, no? Aquesta embarcació el que fa és unes petites descàrregues, aturdir una mica els peixos, se'ls agafa en un salabre i després es mantenen aquí curosament en uns dipòsits amb uns airejadors, fins que són cadascun d'ells mesurats, determinada quina és l'espècie, i a partir d'aquí es fa un cens, no?, d'aquesta diversitat de peixos que hi ha en funció de l'època de l'any que es faig el cens, no?, i ho podrem anar veient en funció dels anys a llarg termini, si es van fent aquests mostrejos regularment. Doncs aquesta barca és molt diferent a les que estem acostumats a veure pel riu, perquè és una barca on es realitza pesca elèctrica. Aquí veiem aquestes dues banyes de la barca on hi tenim els ànodes i aquí sota, davant de la barca, hi tenim els càtodes. Això genera un circuit elèctric on amb el pedal, d'acord, anem donant impulsos elèctrics i on anem pescant tots els peixos que van sortint. Després, la persona que va davant, amb el salabre, va recollint, doncs, tots aquests peixos que queden una mica atordits i després els fem servir, doncs, per baixar-los, estudiar-los i conèixer les espècies. Un cop baixem de la barca, el que fem és baixar tot el peix que hem pescat, d'acord, i els fiquem a dintre de cubes amb oxigenadors. I ara, doncs, el que farem és anar a prendre mides i totes les mesures que necessitem per fer els estudis de seguiment de tots aquests peixos. Bueno, aquí tenim un carpí, d'acord, on ara estem prenent les mesures de llargada, 31 centímetres, on ara el tornem a guardar allà dintre. I això, normalment, després el que fem és pes, l'únic que aquests ja els hem pesat. Doncs ara estem apuntant aquí les dades, el que necessitem saber són el lloc, la localització, el municipi de l'estació de seguiment. Després el que mirem és l'espècie, la longitud, el pes, i després sempre fiquem una mica, pues, algunes observacions que podem trobar, si algú té, algun peix té alguna deformació, o té algun paràsit, alguna úlcera, etc. Després, doncs, el que fem és prendre les dades, les passem i fem un seguiment a llarg termini. Molt bé, doncs aquí tenim un blauet, nom científic Alcedoatis. Ara mateix he capturat una femella. Si us fixeu, aquesta coloració turquesa verdosa és un caràcter molt distintiu
que els diferencia dels mascles. Els mascles d'aquesta espècie solen tenir un blau molt més pujat i més marcat. El blauet és un ocell piscívor, com veieu té un bec allargat i els marges del bec estan aserrats. Això li serveix per a capturar els peixos que troba per sota de les zones de perxa. Aquest ocell el podem observar en ambients fluvials, sobretot, i és molt comú de veure'l a prop de zones de corrent baixa, perquè aquí és on se concentra una major quantitat de peixos per a capturar. El blauet té aquesta tonalitat pues, així, blavosa i marronosa en el ventre. Això li serveix per a mimetitzar-se i per a confondre a les seves preses quan està capturant peixos, ¿vale? Perquè el marró no contrasta amb l'aigua i en canvi el blau el li serveix per a mimetitzar-se i protegir-se dels depredadors. Llavors, pues, aquest ocell el que l'hem fet és l'hem posat una anella que se li posa aquí al tars. Aquesta anella té un codi, aquest codi serveix per a individualitzar-lo, és com el seu DNI, i la idea de ficar-li aquesta anella és estudiar el patró de moviment dels ocells. Ara mateix pues, l'hem capturat aquí a la llacuna d'Ascó i si tenim molta sort podem tenir una altra recaptura d'aquest ocell si n'hi ha un altre anellador que està fent la mateixa activitat. D'aquesta manera pues, podem estudiar el seu patró de distribució. ¿Vale? I bueno, a banda d'això pues, ens interessa determinar l'edat dels ocells. És un paràmetre molt interessant per estudiar la viabilitat de les poblacions. Després prenem unes mesures morfològiques que serveixen per a estudiar la distribució estadística de, per exemple, paràmetres tan rellevants com la longitud de l'ala i els pesem per a que així, si tenim sort de recapturar aquest ocell, podem determinar si en l'ambient que es troba pues, n'hi ha prou aliment o n'hi ha una escassesa de recursos alimenticis. ¿Vale? Totes aquestes actuacions són fruit i són possibles gràcies a un conveni amb l'Ajuntament d'Ascó, no? I a un seguit d'actuacions de manteniment i de conservació d'aquest espai natural que ja vam endegar l'any passat i que permet no solament fer activitats científiques, de coneixement científic, sinó també de divulgació adreçades als escolars, a la població en general, i que en un futur acabarà també amb un equipament que esperem que sigui realitat ben aviat, que és un observatori enlairat que permetrà que la gent que va passejant per aquest itinerari fantàstic des de Vinebre pugui entrar en aquest observatori per observar com passa pues, a la reserva de cebes, les aus, la fauna diversa que hi ha en aquest espai natural. Poso cap baix, bueno, cap amunt, pues se queda quiet, no es va llum. Curiós això, sempre que sigui màgia. Vols provar? Posa-la. Doncs sí. Deixa-la plana. Ja, i es queda aquí. És curiós, no? Sí. Aquí ha perdut el centre de gravetat, no? Clar, llavors està, clar. No sap que cap a on ubicar-la. Perquè l'ocell, generalment, quan es perxa... Passada.
A l'eix de gravetat no té aquí, així. Sí. I bueno. Sí. Bueno, i un cop ja l'hem processat, l'hem posat l'anella, sí, l'he posat l'anella, aquí l'he posat aquesta anella. Val? Un cop ja l'hem posat l'anella, li prenem algunes mesures, determinem l'edat, en aquest cas aquesta és una femella adulta, i el pesem, mirem la condició física de l'ocell, doncs ja pot marxar. Ja la deixeu anar. Ja la deixeu anar.